Benvinguts al nou programa de l'entrevista aquí a La Mosca Televisió. Ja sabeu, programa que emitim tots els dilluns per la nostra web, a la programació diària, i que podeu trobar a la graella de la nostra aplicació de mòbil, La Mosca Televisió, i a la web, a la programació i al YouTube. Aleshores, avui presentem, estic aquí acompanyat per en Joan Tomàs i l'Ismi, que formen part d'un grup d'un creatiu que han fet recentment, han creat un mediometratge que es diu Caveguis Solanes, amb un equip de gent que ja es diran dient qui són, i l'interès de parlar amb ells també és que són dos personatges molt actius dintre de la història del nostre món activista i underground i de treball, en el cas de Joan doncs, Tomàs, amb el cos i l'expressió del cos, en el cas de l'Ismi, que s'autodenomina Underground Spirit, és un músic que té una gran trajectòria, que ara ens comentaran algunes coses, que han participat junt amb el Carlos Camps, no? I la Maria Teresa, la Maria Rosa i més gent que ens diran ells, que han treballat amb aquest projecte audiovisual que es diu Caveguis Solanes. Val? Aleshores, Joan Tomàs, que el teu nom de guerra és Laveguí Burxoc, què és Caveguis Solanes? A veure, és una pretensió de una proposta que la pretensió és que esdevingui social, que sigui compartida, que hi hagi més gent, que sorgeix d'una necessitat personal. Per tant, hi ha un àmbit íntim, que és el que motiva l'inici, que és molt personal, i que es vincula amb els nostres predecessors, amb els nostres pares i amb els espais que hem viscut amb ells. I això és l'estímul inicial i també és l'excusa per plantejar una altra proposta, que és la que comentava, més comunitària, més social, que és l'intent, perquè ja es veurà si esdevé realitat o no, és l'intent de reflexionar sobre els models, sobre el cos que se'ns presenten com a gairebé únics i molt fomentats des del sistema poderós, diguéssim, no? Nosaltres intentem fer una cosa a l'escala nostra, que és l'escala humana, per tant, la que pot ser, la que no hi ha, o intenta que no hi hagin abusos, intenta que no hi hagin jerarquies, i per tant és una proposta que ara s'inicia, estem en una fase bastant inicial, que és la personal, l'individu, però que a mi m'agradaria que, és a dir, ja estic convidant a que esdevingui, si a algú li sembla interessant, que esdevingui una proposta a compartir, diguéssim, no? Sí, parles d'alguna manera del desbloqueig físic i emocional, seria una de les motivacions, sí, fonamentals de fer aquest treball, i amb la teva proposta, de les evocacions que amb el teu moviment i la música i el treball de tots els que estan amb l'experiència, hi ha com una dedicació a la mare i al pare, escrius, sí. Què explica'ns això? Per on va? Amb el que acabes de dir. Sí, és una necessitat de reconeixement senzillíssima, que suposo que sentim tots els éssers humans que han tingut unes vivències, diguéssim, assumibles amb les persones que estimem, que hem estimat. I llavors, per tant, serien respecte d'un pare
dels nostres pares i pare i mare, per tant, mare i pare. I bé, i els espais, que això ja ho he comentat, i els espais amb què hem conviscut amb ells, no? I llavors, a partir d'aquí, trasllado aquest conflicte social respecte de quin concepte tenim del nostre cos, quin autoconcepte tenim, quina imatge tenim del propi cos, i com el plantegem. I nosaltres fem una proposta, jo en l'àmbit corporal, ell en l'àmbit musical, i en Carlos en l'àmbit audiovisual. A veure què us sembla, a veure com ho veieu. Abans, tu, Ismi, que abans, diguem, tens una extensa o llarga, ja és per l'edat primer. Sí. Bueno, de fet, el teu underground spirit, tu comences com primera referència amb els Condons Adulterats, que és una de les primeres bandes punks que canten en la nostra llengua catalana, cosa difícil en aquells moments. I treballes també en una banda, les ZZ Pap. També vaig tocar. Bueno, primer van ser els Condons Adulterats, que precisament també al fer això a casa és allà on es va fer la primera cançó de Condons Adulterats, que forma part també del curt que hem fet, no? Perquè és una creació que es va fer l'any 85, que és el que estàvem comentant, que en aquell moment, o sigui, allò va ser com cantar un grup de punk rock en català quan anaves a contracorrent, va ser com un big bang de la petita moguda que vam poder portar, no? O sigui, va ser anar a rebentar-ho tot, érem transgressors, no érem inconscients, no teníem vergonya de res, i és que anàvem a rebentar-ho, no? Tenim cançons com Déu Salvi Joan Carles, Marta Ferrusola toca amb la Titola, jo què sé, aquesta en sona, no teníem por de res, no? I llavors això, doncs com que es va crear allà, doncs ara també al final també tot surt, no? El moviment aquest, i a casa on van fer moltes cançons, com van fer a casa de Lluís o van fer en altres llocs. Sí, ja, amb aquesta transformació, amb aquesta línia que comences molt amb el punk, ara tens més una autodefinició de música còsmica, underground spirit. Sí. Com es fa aquesta transformació del punk visceral amb una cosa més, bueno, de treball? És una evolució interior. Natural, al final el que fas és el que et demana el cos. Que el cos te demana fer punk perquè tens 18, 19 anys, 16, i vas... Això és l'edat. Això és l'edat. No. Llavors vas a rebentar-ho tot i és això. Després amb els ZZ Pap era una banda ja de rock contundent que, bueno, es van agafar pelant de rock, i llavors ja per revistes allò que deien que treien discos per tu i tal. I després ja com a Underground Spirit, que ja això aquest projecte el vaig començar a fer l'any 2000, que ja vaig voler agafar el que és el tema electrònic, perquè llavors, clar, ja es començava, m'interessava tot el món de l'electrònica, la guitarra, i el que era una barreja de punk rock amb música electrònica, que era rock electrònic, i llavors era el que he anat fent fins ara, i és era això de fes-ho tu mateix, no? O sigui, és com, diguéssim, una banda de rock and roll personal, que la fas tu mateix i ho comparteixes, el que fas ho comparteixes. Ara hem fet això, doncs, compartir la guitarra i... A mi m'agradaria dir que, això, a veure, el 85, no? El 85. El 85, és a dir, això és una conseqüència, això és una opinió personal, però també és una reflexió. El 85 és el ressorgiment vostre de Condons Adulterats, és una conseqüència del que estava passant en aquella zona del món en aquell moment, que era que nosaltres érem una societat rural, i s'ha de dir, perquè és la realitat, i vam esdevenir, ens volien, i encara ho estan fent, de fet ja gairebé ho han aconseguit, en una societat industrial, però no ho érem, i llavors estàvem molt desajustats,
I ells, això tu, clar, digues el que et sembli, no? Però ells són una presentació de com ens sentíem la gent en aquella situació, de greuge, d'indignació, d'insult, de que no ens tenien per, no ens tenien en compte, que es prenien decisions que són els polígons petroquímics. Jo per això porto una enganxina, perquè en som conscients del que se'ns va fer d'aquella ferida que no, encara no és cicatriu, per tant, que és una ferida que encara està encetada, que encara s'està morint gent per aquelles decisions que no saben qui les van prendre, perquè recordem que es prenen en època franquista. I nosaltres calladets i no crideu gaire, que rebreu, com de fet vam rebre, no? I llavors una de les conseqüències és aquest moviment cultural, musical en aquest cas, no? I sortosament és cultural. Hi poden haver manifestacions de tot tipus, com molt bé sabem, però en aquest cas va ser interessantíssim que sigués evolucionat, que de fet va evolucionar però per la branca tova, per la branca que ja coneixem actualment. En aquell moment era molt, molt forta, era super energètica i molt conseqüent amb aquests insults, anava a dir, sí, amb aquesta manera de tractar-nos tan no, i tan... tan acció. Bé, d'acord. D'acord, sí, molt bé, però aquesta idea hi és també, no? I molt bé, està sí, molt això, bé. Això d'alguna manera sí que volia comentar, uh-huh, del que hem parlat una mica i, uh-huh, i el que he vist una miqueta al film. La Begui Burxoc, com personatge, sí, com persona, com alter ego, sí, teu, amb el seu cos, amb aquesta sí, pel·lícula, que ja es veurà amb el seu cos, sí, ja es veurà o s'està veient, fas tot un treball, ja ho has explicat molt al principi, família, i cadascú amb el seu, la seva línia creativa, sí, sempre venint d'aquesta lluita d'on seu nascuts, sí, no? Sí, sí, però sí, això comporta també una perquè per lo que comentàvem abans, no? Sí, tu sí, m'has comentat que seria interessant parlar de d'Ambrosa i alguna cosa que tu a l'any 66 a veure, jo tu... et va motivar una mica i que d'alguna manera lliga amb tot aquest treball teu del cos, sí, etc. A veure, el meu àmbit de formació és l'educació física. Jo vaig estudiar la llicenciatura d'educació física. I en l'àmbit d'aplicació, en l'àmbit pràctic, jo el considero molt limitat. I llavors jo he intentat cercar el món, al voltant del moviment corporal, però més enllà de la formació reglada, diguéssim, que és molt, molt marcada, molt estricta. I llavors jo anava buscant què s'estava fent en l'àmbit de les accions, no? De les creacions artístiques, anava veient a veure què es feia, no? I jo me n'estava donant que els arguments que es donaven jo els reconeixia en la feina, que les passàvem putes. Jo les he passat, bueno, com molts dels ensenyants, que per això som treballadors de l'ensenyament, no? I per tant, jo arribo a un moment que filtro, és a dir, faig com una síntesi, faig com un filtre, i jo m'alimento de l'àmbit anarquista, volia dir l'altre sinònim, molt bé, de l'àmbit llibertari. I, per exemple, aquí l'apliquem, és a dir, cadascú prenem les nostres decisions, ningú diu el que ha de fer l'altre.
ens observem, estem molt sintònics, ens estem alerta, estem per nosaltres, diguéssim, però no hi ha ningú per damunt de l'altre, diguéssim. A mi em sorgeix la idea, com li hagués pogut sorgir a ell o en Carlos, en aquest cas que ens hem trobat tots tres, però m'ha sortit a mi i ho agraeixo, m'agrada que m'hagi sortit i ho gaudeixo, no? I llavors, això ho intentem, clar, ara ho puc verbalitzar, no? No sé si es veu en la imatge, diguéssim, no? Però ho intentem transmetre, no? I ja, no sé, ja està, és una cosa que volia dir, que de la Begui, per això m'has dit. Sí. La Begui Burxoc és un nom que jo... són els renoms de casa. Tu ja saps que en els àmbits rurals es funciona per renoms. La gent ens reconeixem per renoms. Per tant... Lismi? Sí. No, però això seria un nom propi. El renom és Begui. El renom de casa és Begui. Ara. I és el paternal. O sigui, és la casa pairal. Això, pairal, d'acord, o que no és el cas, no és el cas, no és pairal, però és el nom amb el que es... I exacte. I nosaltres intentem donar importància al saber popular, al tracte popular, que el renom n'és una mostra. I per tant, precisament en fem el títol, no? D'això. I llavors, Begui és el renom del papa patern i les Solanes, que fins molt presentment no el coneixíem o no el recordàvem, és de la mare. Ara. I llavors el posem, exacte. I llavors portem el pare i això... És una pretensió, que són pretensions, perquè no saps fins a quin punt arribes a la gent i ho assumeix com a ho identifica com a propi, diguéssim, no? Ja m'he perdut, no sé, per tant, dieu el que vulgueu, que no sé què estava dient. D'acord. D'alguna manera, relligant el que tu estava clar, és, tornem una miqueta al principi el que és el mediometratge aquest. Sí, d'acord, ja he tornat a lligar. Ara jo d'alguna manera... s'entén que els espais familiars, que és la casa familiar, elaboren la conjunció de la teva mobilitat del cos, la teva expressió corporal i la teva música que sorgeix amb l'ambient. La música és la que et surt en aquell moment perquè és totalment improvisada. O sigui, menys la que vaig fer, que dic, com que és la primera cançó que vaig fer de Condons Adulterats i la vaig fer allà a casa, per això la vaig voler tocar també amb el... I surt també amb el... Sí. Però el que era, mentre ell feia l'expressió corporal, jo estava amb la guitarra i amb l'art de violí, vull dir, estàvem improvisant tot, i el so de Canció Còsmica és perquè és la cançó de l'univers que està venint en aquell moment sense... deixant anar que surti tot, o sigui, era totalment lliure allò. I jo també. Ell amb la música i jo amb el cos. Jo, no hi ha absolutament, excepte els vestits i les eines que agafem, que són els vincles amb el pare i la mare, diguéssim, no? O sigui, no hi ha res preparat. Per tant, és una evocació al no esclavitzar, a aquest esforç, a aquesta memorització, a que t'aprenguis la lliçó, a que l'espectacle ha de sortir perfecte, per tant, cadascú ha de fer els seus assajos, i etc etc. Això jo ho intento trencar. I tot és... surt en aquell moment, i ell també, surt en aquell moment. I en Carlos... Sí, jo ara t'anava a preguntar una miqueta, que sé que... I en Carlos és el... T'ha dit que parlessis alguna cosa. En Carlos és el que ve de més al nord. Ell és de Salt, té les influències, doncs, i les vivències que té allà, i ell es nodreix d'una certa o d'una autèntica neutralitat, com, i ell em segueix, a mi corporalment i amb ell musicalment.
i intenta ser el més neutre possible. I llavors, per l'espectador, per la gent que ens veu, ens està marcant els límits diferents contínuament, a través de les nostres imatges i del negre, del color negre. Sí, els boscos. I contínuament està redefinint els límits. O sigui que això de que la pantalla és la que coneixem habitualment del cinema, ell la redefineix contínuament. Sí, sí, hi ha moltes... Molt bé. Partides de pantalles, molt bé. Per tant, és la connexió del nord amb el sud, diguéssim, no? Bueno, nosaltres som del centre, més o menys. La cosa és que no hi hagi res determinat, o sigui, sí, no, va sortint no, el llibertat, que en aquell moment te creus que has de fer. La llibertat, exacte. Això és una pretensió, insisteixo, no? Perquè no saps si ho aconsegueixes, no? Una frase vostra, no? L'art és la vida. Sí. Posat aquí. Sí, sí, sí. La llibertat aquesta de cagar sí. Art i la vida... És art. No... És art, no és negoci. Llavors has de tindre ben clar que estàs fent. Sí, ara m'acabes de desubicar, eh? Bueno, molt bé. Sí, sí, no. És una de les, dels conceptes de... Has de saber que la música, o sigui, qualsevol cosa sí. Que és artística, sí. Hi ha la vessant que la gent es vol guanyar la vida i llavors allò és una altra cosa. Però l'art és art. No té que estar monetaritzat, sinó que és art, en aquell moment surt això, en un altre moment surt una altra cosa i és el que surt. Per tant, estic intentant dir que el que nosaltres fèiem a la feina, els professors, les professores, el que es fa en l'ensenyament, per mi, és art, ho és art, perquè intenta transcendir, perquè és una cosa molt emotiva, molt en l'àmbit anímic. Ja sabem que no es reconeix, això també ho sabem, no? O tindria que anar cap a això, no? Sí, clar. No? Jo, cadascú que parli... La teva pedagogia exacte, vol anar cap a això. Exacte. I això és el que hem d'alguna manera transmetre. Exacte. També, no? Jo quan ho treballo, perquè jo ara ja estic jubilat, estic discapacitat, per tant, ja, bona nit i bona hora, a mi ja me n'has bandit. Per tant, el que no vaig poder... Si s'ha plantat llavor, doncs benvinguda sigui, no? Però allò ja ha passat, no? Bueno, tens més temps per fer... Per exemple, molt bé, exacte, molt bé. Això jo ho vaig pretendre fer amb l'alumnat. I això ho vaig intentar fer. Fora. Libertari. Exacte. Doncs ara... Bé, i agafant aquesta línia ja per anar una miqueta, jo crec que ha quedat bastant clar, s'ha faltat el Carlos i el resta d'equip, però bueno, ja trobarem algun altre moment per trobar-nos. A partir d'ara, bueno, tu imagino, Ismi, que en la música segueixes treballant, segueixo treballant cada dia, o sigui, jo estic tocant cada dia amb la música, llavors... Però tampoc no marco cap objectiu, faig el que crec que he de fer en cada moment. Que igual estic un temps sense tocar en directe, doncs no passa res. Depèn del que et demana el cos ara et demana fer concerts cada 2x3, doncs saps? Vas i fas concerts. Fas, que no tinguis cap pressió de res. Que estàs ara, vols fer cançons, doncs ara et dediques, que les vols penjar a l'Spot i que les vols fer al YouTube, vas fent, però sense pressió de res, que no hi ha res que et pressioni, no hi ha res que t'obligui a fer, sinó que siguis tu mateix, que decideixis quan ho vols fer i en quin moment devien dir es pot fer. En canvi, jo faig la proposta de la presència. Jo ja us ho he dit, que vaig amb el llapis del curt i jo hi vull ser. Jo vull presència, vull saber què passa, vull què ens passa a la gent, i clar, això és una altra pretensió, a la humanitat, per tant, però torno aquí, torno a casa i m'hi situo, no? I vull saber què sentim, què volem, què pretenem, etc. No? Sí, però el cos en moviment
I en tot això, i el que explicaves abans, per exemple, de la lluita a la vostra terra, de que ens estan matant per tot arreu, aquí hi ha una línia de continuïtat, no? en treballar amb aquest activisme via, no pressió, però... Sí, per això venim aquí, perquè hi sou vosaltres, però aquesta feina la feu vosaltres. Jo faig el que faig, ell fa el que faig. I insisteixo, sense superior, sense jerarquia, ho insisteixo. I en Carlos fa el que sap, el que en sap, ja ho veiem, que en sap, no? I sí, volem un món sense... ningú per sobre de l'altre, tots caminant junts de la mà i fent les coses, o sigui, som una minoria. I sense opressió. Sense opressió, sense... I ell està invocant la llibertat, a més de tot, tot i que tu dius es pot i fer aquests canals, és un intent de alliberar-nos. No sabem si podem concretar de què ens... O sigui, Sí que evidentment que sí, no? Però és un intent de fer-ho efectiu, no? I bé, nosaltres provem aquests canals. Que ja ho veurem. Ja per anar acabant, fer una... No, per anar acabant, que ja queda tot molt clar. Faré una pregunta difícil, no? On podem veure Cava i Solanes? On ho podem veure? Perquè això és algú que... Bona pregunta. A on vulgui l'espectador? On vulgui l'espectadora? A on vulgueu? On... Ara som aquí. Bueno, aquí per a la tele estem... Per tant... Vols fugir per emitir-la, no? Clar, per tant, vosaltres sou una de les vies precisament popular, no? Que és... No, però jo dic de cara també a la gent que ens veu, que sí, la pugui veure... Però ells possiblement... Vosaltres també teniu les possibles, els coneixements de quins llocs es pot projectar. Jo insisteixo amb la presència. Vosaltres ja sé que no, que sou un mitjà precisament per compartir-ho amb ones, no? Val? Doncs aquí estem. On vulgueu. Pot ser en sales, en museus, pot ser televisors com la vostra. Sí, sí. Sí, perquè de moment ho hem fet en un museu. Bueno, la nostra televisió, quan vosaltres vulgueu, estarà posada fixa. Vull dir que... Molt bé. Que teniu aquí una porta oberta i si necessiteu que us envien contactes perquè pugueu emitir-la en altres llocs, doncs sempre estem. Molt bé, d'acord. Us ho agraïm. Molt bé, i tant que sí. És això, és el que dèiem abans. Cadascú amb el seu cos i entre tots fent la figura, no? D'acord. Bueno, d'acord, ha estat bé. Un plaer parlar amb vosaltres, no sé si voleu afegir alguna cosa més, o us sembla bé el que hem parlat. Sí, us agraeixo més que res la possibilitat que tenim de parlar amb altres. Sí. És el millor que podem fer. Que les vegades que tingut la possibilitat de parlar-ne d'això, sempre hi ha les mateixes motivacions, que és reconeixement i agraïment. Inicialment és per mons pares, per nostres pares, i tal com va esdevenint, el dia que vam fer la presentació era l'agraïment a la gent que va venir, avui a vosaltres que sou aquí, vosaltres que sou més enllà, que esteu en les zones, diguéssim, i per tant en el món que vivim precisament, i per tant és agraïment i reconeixement, i sort, que hi sou i que hi som. Tant, moltes gràcies. I tant que sí. Doncs bé, això ha sigut l'entrevista d'avui. Espero que la gaudiu bé en les nostres xarxes habituals, ja sigui per la web, a la programació, el dilluns que li toqui sortir, al YouTube de la nostra televisió la tindreu ja aviat per veure-la, i per l'app del mòbil també podeu estar sempre en contacte amb la vostra televisió. La televisió exclusiva per la gent que necessita que la seva veu i la seva imatge corri pel món, la televisió comunitària, televisió social,
que intenta, sense cap ajuda de cap, poder capitalista i patriarcal i de més, que ja sabem totes, poder estar sempre en l'aire. Ja sabeu, no esteu en contacte, aquí està la Mosca Televisió.